Tarek Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Bona nit, avui hem començat el dia amb sol, amb alguns núvols alts, però amb temperatures molt suaus. Ha sigut a partir de migdia que hem notat que el temps començava a canviar, començava a bufar vent de gregal que acumulava alguns núvols més abundants i deixava les temperatures més baixes. No obstant, arreu de la Comunitat Valenciana, a diferència d'ahir, encara no hem de parlar de precipitacions, ho farem al llarg de les pròximes hores i sobretot durant la nit i matinada. El dia començava amb pinzellades de núvols alts, com mostra aquesta imatge del nord de la comunitat de Vinaròs. La següent imatge ens porta a Xàbia, la mar molt tranquil·la, aspecte ben diferent que mostrarà a partir de les pròximes hores quan es reforça aquest vent de gregal i pràcticament a tota la zona costanera de la Comunitat Valenciana trobem mares de marejol, de marejada. I a les zones de l'interior, on avui hem tingut sol, demà també arribaran els núvols i les precipitacions i sobretot destacar que baixaran de forma notable les temperatures, deixant fins i tot precipitacions en forma de neu en zones de muntanya. A les imatges del Meteosat veurem com durant tot el dia la nuvolositat ha sigut més abundant. A les zones del nord, aquesta franja de núvols delimita un poc aquesta massa d'aire fred que avui ja s'ha deixat sentir al nord de la península i que arribarà al llarg de les pròximes hores pel nord de la comunitat. Aquesta vesprada també hem tingut alguns núvols més compactes, però en principi, a diferència d'ahir, no podem parlar encara de precipitacions. Pel que fa a les temperatures mínimes, molt altes aquesta passada nit, especialment junt a la costa. Les temperatures més altes les trobem ací a la Safor, amb eixos de 7 graus de mínima que hem tingut a Gandia. També en zones del litoral d'Alacant, temperatures al voltant de 16 graus, entre 14 i 15 graus al litoral de València i bona part de Castelló. Les temperatures més fresquetes en zones de l'interior, entre 5 i 9 graus. Les màximes avui encara han pujat. Primer farem un repàs a les temperatures mínimes ací a la Safor, temperatures que han quedat al voltant d'aixòs 10 graus de Gandia i de Piles, es 16 de Xeraco i d'Almoines o es 15 d'Ador i de Barx. I les temperatures màximes encara han sigut caloroses a les comarques més centrals, en punts del sud de la Comunitat Valenciana, on s'han sobrepassat encara els 25 graus, destacant aixòs 26 de Canals, de Xàtiva o també de zones com Anna. Cap al sud destaquen aixòs 26 d'Orihuela i d'Alacant o es 27 d'Elx. En punts de litoral, temperatures entre els 20 i els 23 graus. I les temperatures més fresquetes en zones de l'interior, on ja hem notat la baixada de temperatures, les més baixes entre els 11 i els 13 graus. Així a la Safor, les temperatures encara han pujat fins a aixòs 24 graus de màxima, 2-3 graus més baixes que les d'ahir, a Oliva, a Taverres de la Valldigna, a Miramar, 23 graus ha sigut la màxima, a Barx, a Gandia i a Benifairó. I per davant, un oratge inestable que comentem d'ací a un segonet. En Milà, rompemos los precios. Recuerda, en Milar. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia
ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Les próximes hores estaran marcades per la barreja d'aire fred que arriba tant a nivell de superfície com a nivell d'altura donant inestabilitat, vents de gregal que s'enviarà l'anticicló que es troba situat a l'Atlàntic i esta franja de núvols que s'avança des del nord de la península que en les pròximes hores arribarà a la Comunitat Valenciana i que demà no passarà pel sud fins a última hora del dia. Les temperatures baixaran i fins a 10 graus respecte a valors d'estos últims dies. En el mapa previst a 1.500 metres d'altura per demà dijous a les 6 del matí podem veure com la isoterma de 0 graus arriba pràcticament al centre de la península, toca a l'interior de la Comunitat Valenciana. Això es fa pensar que el que puga ploure esta pròxima nit, el que puga precipitar serà en forma de neu a cotes relativament baixes, al voltant de 1.000-1.200 metres, però demà, a partir de migdia, podem veure en el següent mapa com es desplaça de nou cap al nord eixa massa d'aire freda i, si no pujarà molt les temperatures, almenys sí que pujarà la cota de neu. Amb aquestes condicions, demà ambient molt fred a tot el nord de la península, 13, 14, 15 graus de temperatura màxima, al voltant de 16-17 graus a Madrid i precipitacions prou generals a tota la meitat oriental de la península. Precipitacions que seran en forma de neu en zones de muntanya dels Pirineus, de la Serralada Ibèrica, al voltant de 900-1.000 metres. També podrien afectar aquestes nevades, ja ho hem dit, l'interior nord de la Comunitat Valenciana. Temperatures prou baixes a tot el litoral mediterrani, amb pluges que seran generals i localment persistents. Ja esta pròxima nit esperem que el cel vagi ennuvolant progressivament, que quede cobert a tota la Comunitat Valenciana, que registren les primeres precipitacions que podien ser en forma de neu al voltant de 1.000-1.200 metres en les zones de més al nord, que vagi imposant-se el vent de llevant o de gregal deixar la mar més alterada. Ja podem tindre alguna precipitació localment moderada en les zones més costaneres. Demà dijous, des de primera hora del dia, cel gris, ennuvolat, precipitacions localment moderades, intenses, en zones de litoral, acumulant quantitats de precipitació prou importants en punts de l'Horta, de la Ribera, d'ací a la Safor o també de la Marina, amb temperatures més baixes. A partir de migdia ja desapareixerà la neu, podrà continuar plovent, fins i tot a Castelló podran obrir-se clarianes i mantindre les precipitacions al centre i al sud de la Comunitat Valenciana, amb vents de llevant o de gregal que deixaran la mar alterada. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà amb dificultat arribaran a 7-8 graus en les zones de més al nord de la comunitat després d'una nit on les temperatures tocaran o si tot podien baixar dels 0 graus. En punts de la costa les temperatures encara es mantindran suaves aquesta pròxima nit però les màximes no passaran dels 15-16 o de 7 graus. Divendres, encara fins a migdia, primera hora de la vesprada, tindrem el cel ennuvolat al centre i al sud de la comunitat, escamparan els núvols de nord cap a sud i també sembla que de vesprada les precipitacions aniran desapareguent, aniran remitint i finalment sembla que de cara a dissabte, diumenge, el cap de setmana recuperarem el sol, tot i que dissabte de vesprada encara podem tindre ruixats i tronades a les zones de l'interior, però més sol al centre, al litoral i cap al sud on pujaran les temperatures. I diumenge el vent de ponent farà pujar ràpidament les temperatures, especialment junt a la costa i el pas d'alguns núvols podem deixar alguna goteta molt poc important en les zones més interiors de la comunitat. Però recorden, per davant, 24-36 hores d'oratge inestable i de precipitacions prou generals a la Comunitat Valenciana. Atenció a les pluges perquè així a la Safor poden ser localment d'intensitat moderada o forta. AgroSafor con Rundub, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor. Agricultor. En AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20. 87.